vull ser pescador, no m'ho privi. La Marina Seca del Port Esportiu de l'Hospitalet de l'Infant va acollir la 19a nit d'havaneres el divendres 27 de juliol a partir de 11:15 de la nit. Aquesta edició va comptar amb els grups Veles i Vents de Calafell, així com el grup organitzador Benfort. Ha sigut una nit preciosa, jo crec que també amb l'eclipse lunar que hem tingut ha sigut com a commemoratiu, no?, d'acompanyar amb un clima molt bo. Ha fet un ventet molt maco, que no feia massa calor. Hem tingut una petita incidència que ha sigut una mica divertida, que bueno, s'ha anat la llum de forma completa a l'última cançó que cantàvem, però crec que ha sigut una miqueta entranyable, no? Perquè al final, quan no hi ha hagut llum, quan no hi ha hagut sol, la gent ha acompanyat i ha volgut compartir amb tothom i ajudar a cantar a pulmó doncs, el que no podia cantar amb els equips electrònics, no? Jo crec que ha sigut una nit molt maca, la que hem disfrutat molt i estem molt contents de com ha anat. Durant la cantada es van poder escoltar havaneres de tots els estils, catalanes o de Llatinoamèrica, així com xotis de Madrid o valsos mariners. Com ja és tradició, els veïns i visitants que van apropar-se al port per gaudir de la nit d'havaneres van poder saborir el tradicional rom cremat.